Silenci, sisplau. Que em dirigiré en un discurs en el temps. L'escrit notarial que establia el llegat de mossèn Miquel Costa va ser motiu d'un farragós litigi. Un litigi judicial que va ser guanyat al final amb la voluntat de mossèn Miquel Costa. Aquest acte notarial diu el següent. Atenció. Queden les propietats establertes en les capitulacions per la construcció de la capella del Carme i de l'Hospital. Ambdós queden units per un mur comú. I d'aquí a 250 anys, jo, mossèn Miquel Costa, vull que la vara de comandament de l'Hospital de Palamós la porti el senyor Jordi Calsina, el seu successor, senyor Xavier Pérez, i com a president dels òrgans de govern, l'alcaldessa... No, això està malament. No és l'alcalde. Aquí t'has tornat a equivocar, mossèn Miquel Costa. És l'alcalde en funcions. I l'alcalde en funcions, senyor Lluís Puig. Bé, això com és una mica complicat, el millor és que la primera actuació sigui a càrrec del senyor Lluís Puig, president dels òrgans de govern, i el senyor Xavier Pérez, director gerent.